estava allà. Més Jo era enterada allà. que jo. El Ramon Solsona, que ho he explicat... Estem parlant on van caure les bombes, perquè la placa recorda que les bombes van caure al barri de la Torrassa davant de la Casa dels Cargols i esteu dient que això no és així. Jo només sé que Jo vaig néixer en aquell que carrer. el meu cunyat i el Solsona, quan eren petits, jugant al Solsona carrer, i cosinet. van trobar una bomba, no? Sí. Ja havia acabat la guerra, Sí, que això va passar. Es van trobar perquè allà, al carrer aquell, hi havia en 2 o 3 llocs que era terra, no vivien, no hi havia viviendes. No, jo la vaig veure, la meva germana, sí, quan es va Clar, passar. i llavors jo vivia al 12 i al mig era el 20, era al mig del carrer, un cantó i l'altre. I llavors el Solsona i el Ricardo, El meu cunyat. van trobar, i el meu padrí i el seu germà, van trobar una bomba, ells no sabien el que era una bomba. A quin número? Cap allà al número 16. 16 del carrer actualment es diu Salvador Seguí. On vivia la meva germana. Sí, clar. Salvador Seguí, número 16. Sí. I jo el 12, jo vivia el 12. I allà van trobar la bomba, o la van d'allò, i els va explotar. I a ell se li van portar la mà. I a l'altre no, a l'altre li va fer unes cremades. El Ricardo? Sí, el Ricardo Tenia aquí, unes coses aquí. Clar, que aquests és família meva també, jo també estava allà. Una bomba els hi va explotar perquè estava allà, ningú no se'n recordava. Això és com lo de les mines antipersona, no? La guerra te la trobes molt després. Perquè la guerra ja havia acabat, ja feia anys, clar, nosaltres ja érem de la postguerra. I ja està. I el Ramon Solsona se li van portar la mà dreta. I eren nens quan els hi va passar això. Sí, clar. Doncs què tindria el Ramon? 12 anys, potser. I el Ricardo... No ho sé, sí, una cosa així. Sí, una cosa així. Eren més grans que jo, però bueno, tampoc no, un any o dos, que tots eren famílies allà, tot clar. I jo, sí, estava sempre a casa del seu cunyat, bueno, del seu cunyat, d'allò. Era d'allà, com que eren del mateix poble, de Castelló, totes les famílies, doncs estàvem tots allà, i era un carrer que era tot terra, i estàvem tots sempre junts, i va passar això. I el pobre Ramon, com si la mano. I després, el dia que van fer això de la guerra, que van posar la placa allà, va vindre ell, perquè després va ser un gran professor. La meva germana i jo vam anar. Recordeu el dia que van instal·lar la placa commemorativa? El dia no. Però sí que vau ser allà, aquell dia, eh? Sí que recordeu el moment i l'acte. I el Ramon Solsona és el que va parlar, que li va tallar la mà. Ell va venir, que ell ja no vivia aquí, ell vivia allà a Hostafrancs. Al carrer Santa Caterina. Però el Solsona, jo fa des que van sortir del col·le, el vaig veure 2 o 3 anys després, ja no el vaig veure més. Que se'n va anar a viure d'aquí o... Sí, a Sants. Quan es va casar, no? Va ser quan es va casar. Sí, quan es va casar, se'n va anar a viure. Mira que era bon matemàtic. Home, i tant. Era el millor matemàtic que hi havia. Sí. I teníem una pelea los dos, perquè quan posaven així, el mestre posava tot de números. I el primer que deia el número guanyava. I estàvem los dos, ell un dia primero, l'altre dia la Consuelo. I teníem una pugna, tot allò. Clar, era un matemàtic, era el millor que havia. El que em va passar a mi a l'altre lloc, que jo era matemàtic, però bueno. Sí. Ella la matemàtica va ser bé. Tornant al dia commemoratiu d'aquest tema quan van instal·lar la placa, vam parlar, en Solsona va parlar, i algú més, recordeu algun altre veí, veïna que pogués parlar, o si vau parlar de que allà... Crec que seria el 2009 o així. Això és fàcil de... Això ho buscarem. Deu ser molt fàcil. És que la història estarà... I recordeu si algú va parlar de que allà concretament no van caure les bombes, sinó recordant l'emplaçament. Jo ho vaig dir perquè no vaig dir d'allò. I jo, amb les persones que estaven al meu costat, vaig dir però no va caure aquí, la bomba va caure al meu carrer. I van morir 2 persones, i una era família dels meus pares. Vull dir-te que era una abuela i el seu fill, que van caure. I llavors, com que a les cantonades no hi havia viviendes, la primera vivienda era
aquesta caseta petiteta i eren de per allà, de Castelló, d'allà d'on eren els meus pares. I van morir allà. Jo he explicat sempre pels meus pares que jo no havia nacido. I les bombes, recordem, van caure a l'actual carrer Salvador Seguí, número... El d'aquí, al principi, o sigui, quasi a la cantonada. No era ni al A mig la del carrer. cantonada de les màquines de cosir? Sí, o de les carrer màquines de cosir. màquines de cosir. Allà. I allà van morir 2 persones. I allò, llavors, després va ser una que rentaven roba i les tenien allà amb allò d'allà, i hi havia un terrat que jo anava sempre, però clar, estic parlant de quan jo era així. Que, claro, i perquè jo encara me'n recordo de moltes coses, però si no... Doncs això s'ha d'explicar. I a les rutes, amb els nens i les nenes, estarà molt bé que ho expliqueu. I en aquell carrer se'm van trobar la bomba i on el Ramon Solsona se li va anar la mà. I el Ricardo, sé aquí, tot això d'aquí tenia ell. Jo era petita, però ho recordo, que tenia tot això com negre. Jo el vaig conèixer a la gran quan es va posar a festejar amb la meva germana. Tenia totes les senyals al coll. Sí. I jo vivia... Senyals, marques de guerra, Ells al 16... Marques de guerra, literalment. Una guerra que ja havia passat, però que li va tocar. Sí, va ser després, que es va trobar... trobar... De tant en tant passa això. Sí, però imagina't, si ja érem nosaltres grans i d'allò, i nosaltres vam néixer després... El Ricardo havia nascut l'any 34. I jo el 38, que es portàvem aquests 4 anys. Veus? No fa I el seu germà és el meu padrí. El Cisco. Era el meu padrí. Clar, és que era tota una història, tots estàvem allà. I el Solsona era cosí germà meu, diguéssim. No érem cosins, però érem... Perquè tots érem d'allà... Cosí segon seria. Sí. El Ramon Solsona, sí. Per això et dic que clar, aquell carrer és que vivien tots i tots eren d'allà de Castelló. Com un poble. Era com... I tots els que vivien, tots eren vinguts dels pobles aquests de Castelló tocant a Terol. Tots érem d'allà. Perquè no deixen de ser-ho d'allà, tots les famílies. Sí. I antigament es deia aquest carrer General Burriel. I antigament, perquè com que llavors canviaven cada dia que ganava l'honor, General Moragas. Abans de General Burriel es deia General Moragas, però llavors van guanyar els altres, van canviar el nom del carrer i després l'han tornat a canviar i és el Noi del Sucre. El Noi del Sucre. Que clar, van canviant els carrers. Però jo vaig deixar allà i ja, és quan ja vaig comprar el pis al carrer Montseny per casar-me, que jo vaig viure allí sempre, en aquest carrer. Sí. I ja